estiu tindria que portar menys aigua, però resulta que porta molta aigua. Tercer dia, Miguel, tercer dia. Aquesta, si no la corda, sempre... I al final, quan fas el possible, un president... Ens diuen que no hi ha cap perill, que tot està controlat, però això mateix es digueren als ciutadans de Fukushima, Tokaimura, Txernòbil, Harrisburg i Mayat, d'aquesta central nuclear. Avui per avui, la major amenaça per al Xúquer i el riberenc. Coordinadora nuclear de la Ribera. Un estat ecològic adequat. Esperem que es complisca aquesta normativa i que ja no sigui necessari anar cada any modificant. Per últim, aprofito per recordar-los que el proper divendres celebrem en Antella el sopar del Suc del Riu i que cada any fem un acte diferent. Us animem a que acudiu allí i sobretot tots. Moltes gràcies.